Al nostre centre, l'IES Bosch de la Coma d'Olot, i en el marc del projecte Orator, que és un projecte que té per finalitat les noves tecnologies aplicades a l'ensenyament de les llengües estrangeres, disposem des de l'any passat d'una aula d'autoaprenentatge d'idiomes. Les noves metodologies que permeten aquest recurs les apliquem en els alumnes des de primer d'ESO fins a acabar el batxillerat. I d'una manera molt especial pels cicles formatius de grau superior, en aquest cas Comerç Internacional, que és un cicle en el qual, evidentment, l'aprenentatge de les llengües estrangeres és bàsic. El nostre projecte vol que els alumnes siguin els protagonistes del seu aprenentatge i alhora ens permet donar-los una atenció individualitzada a cadascú. Per aconseguir-ho, un cop a la setmana, venen a l'aula, es connecten a la pàgina web, que és la porta d'entrada a totes les activitats. Aleshores, escullen una activitat, el grau de dificultat i els materials més adequats, ja siguin fitxes, llibres o materials audiovisuals i informàtics. Un cop acabat, corregeixen les seves respostes i porten un control del seu progrés. Committing a crime. Committing a crime. Committing a crime. Committing a crime. Cancel. Estic practicant la meva pronunciació d'anglès a partir de l'ordinador, que em va dir unes paraules i ho he d'anar repetint, i alhora m'ho gravo i llavors jo mateixa puc comprovar la meva pronunciació. Després, si no ho acabo aquí, puc acabar-ho ja des de casa amb el meu internet. Okay, so let's begin. Now this is your exercise number 1, and here you have to match the photographs with the names. So you have 1 minute time, and then you can check your answers. Is that clear? Okay. El ClassNet, com a sistema de control de l'aula, permet treballar la comprensió i l'expressió orals en grup o individualment. Okay, Anna, can you hear me? Yes. So can you describe one of these characters? Okay. I describe number 11. Okay, let's go on. This is Melcy. A més, el ClassNet facilita que el professor pugui tutoritzar l'aprenentatge dels seus alumnes perquè en controla la seva producció oral i els pot oferir també diferents activitats adequades als diferents ritmes de treball. En el nostre centre tenim una xarxa d'uns 200 ordinadors més o menys. Tots ells estan gestionats mitjançant un servidor Linux, que, entre d'altres serveis, possibilita que els alumnes tinguin una clau d'accés personal, així com una adreça correu electrònica interna i també un espai de disc on guardar els seus treballs. En aquest espai també hi tenen accés al professorat, que poden posar-hi les pràctiques que hi ha inconvenients i o corregir els treballs que han realitzat els alumnes. Aquesta metodologia fomenta l'autoconsciència i l'autonomia en l'aprenentatge de les llengües, cosa que, evidentment, és importantíssim, ja que aquest aprenentatge deixa de ser un seguit de conceptes gramaticals o de vocabulari que el professor explica i que l'estudiant ha d'aprendre's i memoritzar, i passa a ser el que realment ha de ser, és a dir, un instrument de comunicació. Per tant, és una metodologia boníssima a l'hora d'ensenyar a aprendre, que en definitiva és la finalitat.